un tema que tenemos preocupats als productors d'ametla i és que, segons la Unió de Llauradors, esta campanya els productors deixaran d'ingressar 50 milions d'euros. Darrere d'esta crisi del sector hi ha un clàssic, l'augment dels costos i la baixada de preus. Pasqual Herreros està a Cabanes per explicar-nos com està la situació. Pasqual, com estan vivint allà la situació? Una situació, Jordi, una situació complicada la que viuen els productors d'ametla, que en plena campanya estan comprovant que estan patint una baixada dels preus d'aquest fruit sec. Ricardo, bona vesprada. A què es deu esta baixada de preus? Buenas tardes. Nosaltres ho aixequem tot al tema de les importacions. Entonces, actualment s'estan important 85.000 tonelades de gra i així en Espanya n'estem produint 95.000. Tenim marge comercial, tenim dèficit. El problema de tot això és que els mateixos que compren així són els que importen. Entonces estan matxacant molt els preus al seu antojo. Fan el que volen. Això també d'alguna manera repercuteix en els beneficis que estaven estimats i també en els costos de producció derivats, per exemple, de les inversions en maquinària. Quines són les propostes que heu fet per tal de solventar la situació? Nosaltres hem tingut reunió al Ministeri i els hem proposat el tema dels arancels, ja que n'hi ha tanta importació, tenint marge comercial a veure que no m'ho regulé les importacions dels preus que tenim d'ací. Aprofitem una miqueta i defensem lo nostre. Després també vam proposar el que regularen les llonges, que ho regularen, ja que són els mateixos que importen, són els que les manegen. Entonces estem a disposició d'ells. Molt bé, moltes gràcies, en Ricardo. Regulació, en este cas, de llonges i aplicació d'arancels és el que demanen, en este cas, els productors d'ametla.